Tot seguit us oferim al pregó un viatge a través de la Festa Major, dedicat a l'Arxiu Municipal que enguany celebra el seu 20è aniversari. El pregó es projectarà a l'Ermita de Sant Pau. Gaudiu de la Festa Major. Santpolencs i santpolenques, estem en un lloc especial per fer una Festa Major de Sant Jaume especial. Aquest any, a causa de la Covid-19, ens hem hagut de repensar i reinventar la nostra Festa Major. La nostra Festa Major, que per tots els santpolencs és important i per tant crèiem que l'havíem de poder gaudir. L'haurem de gaudir per això amb molta cura i amb molta precaució, perquè les condicions així ens ho reclamen. Hem replantejat la Festa Major amb un seguit d'actes, segur que heu vist el programa. Hi ha activitats infantils a les tardes, hi ha concerts al vespre. Hem fet una pàgina web on també podeu trobar activitats per la família en general i pensem que tothom podrà gaudir d'aquest Sant Jaume que és especial. Per tant, us deixem amb el pregó d'aquesta Festa Major de Sant Jaume 2020, aquest any dedicada a l'Arxiu Municipal, que està de celebració, els seus 20 anys d'existència, i que, tot i ser un arxiu petit i discret, és un element important de Sant Pol, ja que ens recorda i ens preserva la memòria i la història de la nostra vila. Abans de que veieu el pregó que us hem preparat des de l'Arxiu Municipal, volem fer des de l'equip de govern un agraïment a totes les persones que treballen a l'Ajuntament, que aquests mesos han treballat en unes condicions realment complicades, i molt especialment, per part meva, a tot l'equip de la Regidoria de Cultura, als tècnics, a les bibliotecàries i a l'arxivera, que són els que han treballat i han posat imaginació i ganes perquè tinguéssim una bona Festa Major. Santpolencs i santpolenques, molt bona Festa Major! El meu poble té una plaça de records, fanals encesos i banderetes de colors, i un gran ball dirigeix les nits d'estiu. Avui que tothom riu, avui que és Festa Major. A la plaça de nit s'hi aplega tothom, que ballen nens petits, senyores i senyors, ballen lluny. Visca! Ja és Festa Major! Avi, quan tu eres petit, també es celebrava la Festa Major? Quan jo era petit, a l'Arxiu Municipal hi ha documents que ens expliquen que a la nostra vila es celebra la Festa Major en honor a Sant Jaume des de temps immemorials. Deu fer a la vora de 400 anys. Mira, la referència més antiga que s'ha trobat és un rebut del 1835, de les despeses per a la festa del patró Sant Jaume, però per altres documents se sap que des del 1758, el dia de Sant Jaume, es trobaven a la vicaria el rector, el batlle i els regidors, i tots junts anaven cap a l'església per fer l'ofici de Festa Major. Però, avi, com era abans la Festa Major? Si ho vols saber, seu aquí amb mi i tanca els ulls. Sents les campanes? Les campanes que repiquen perquè és Festa Major. Les sents? Avui és Sant Jaume i tothom es pregunta qui són massips aquest any. Ho llegirem al Santpolenc, que era una revista de Sant Pol amb notícies del poble i la comarca. A la tarda, l'embalat estarà ple de gom a gom, tots esperant la dansa de les morratxes. Alguns anys és tanta la trencadissa que no hi ha prous morratxes per tothom, però d'altres, per falta de cèntims i d'alegria, a l'embalat queden molts seients que no s'han venut i sense ocupar. I què més es feia, avi? Cada any es feia una serenata a les autoritats locals, davant la casa de la vila, que era un gran concert de música. I no saps com aplaudia la gent quan el cor La Sirena cantava Visca Catalunya. I de Castelldefocs? Què n'hi havia de Castelldefocs? També, alguns anys, el Centre Català o la Colònia Estiuenca, que eren les famílies que venien a passar l'estiu, eren els que pagaven els focs artificials que es feien des de la Riera o des de Sant Pau
perquè es poguessin veure des de totes les cases del poble. I la gent també anava a ballar? Això després. El ball es feia a l'embalat. He sentit a dir que primer s'il·luminava amb fanals de petroli. El 1905 es va fer amb gas acetilè i va venir ben just que no es calés foc a mig poble. Alguns anys, a més de l'embalat tradicional, n'hi havia un altre al carrer Nou, aixecat per la Puda, a l'hort de Can Aleixet, on també s'hi feia ball i l'entrada era més barata. La Puda era un bar on s'hi reunien els pescadors i els pagesos. Però, com que cada cop hi havia més forasters per la festa major i l'embalat a la plaça quedava petit, es va anar canviant de lloc, ara a la Riera, ara a la Punta i finalment a la platja de les Barques davant de l'estació. Avi, explica'm alguna història que hagi passat per la festa major. Mira, pel que he sentit a dir, el 1910 per Santa Anna, que és l'endemà de Sant Jaume, van inaugurar les escoles públiques, que és l'edifici que avui coneixem com les antigues escoles al carrer Santa Clara. I es veu que una de ben grossa va passar el 1920 mentre en Pere Urban toca les campanes per Sant Jaume. Diuen que de cop es van començar a sentir veus que cridaven «Un aeroplano! Un aeroplano!» i es va començar a veure una avioneta que volava a tan baixa altura que fins es podia veure el pilot. Era en Josep Canudes, que saludava a tothom des del cel. Va aterrar a la platja de Can Villar i allà s'hi va plegar una gentada per contemplar aquell aparell mai vist de tant a la vora. Aquell mateix any, a l'embalat, no hi cabia ni una agulla per veure un dels drames de l'Ignasi Iglesias, que era un gran dramaturg i poeta i a més va escriure l'himne de Sant Pol. Uau, com m'agradaria que avui aterrés un avió a la platja de les Barques. I, avi, una altra cosa, sempre ha estat igual la festa major? No, amb els anys ha anat canviant. Cada cop s'han anat incorporant coses noves. Primer amb l'arribada del cinema, després amb els primers partits de futbol. El 1929, amb el concert inaugural de l'Orfeó de Sardana, és quan les dones van cantar per primera vegada en un cor. A la festa major del 1931 van actuar per primer cop els Refilaires del Maresme, que després es van convertir en la Cobla Orquestra Maresme, amb la particularitat que quasi tots els músics eren de Sant Pol. En aquells anys també es va fer la primera travessia marítima. Eren els anys en què no es podia entrar a l'embalat amb cos de camisa, sense corbata o amb espardenyes. Després va venir la guerra. El 1936 les campanes no van repicar perquè un escambot les havia destruït i havia cremat l'església. Però al cap d'un any, per Sant Jaume, hi va haver ball amb els Merry Boys. Quan va començar la dictadura franquista, la repressió i els atacs a la llengua i a la cultura catalanes, l'Ajuntament del Movimiento era qui subvencionava la festa major i van aprofitar la diada de Sant Jaume per posar noms franquistes als nostres carrers. Però, per sort, amb el temps l'alegria es va anar recuperant. Els programes de festa major van anar canviant de format i comencen a aparèixer anuncis publicitaris. En aquell moment el futbol esdevé un clàssic de la festa major. L'Atlètic Sant Pol organitza partits contra la colònia i convida sovint tant els veterans del Barça com els seus equips amateurs. També triomfen les proves marítimes, amb l'empaitada d'ànecs i les curses de llaguts. S'incorporen nous esports, com l'atletisme, els escacs o la boxa. Cada vegada hi ha més entreteniments per als petits, a més de la fira podien gaudir d'espectacles infantils i de circ a l'embalat. El 1960 hi va haver un gran ball de gala per escollir la primera pubilla de Sant Pol. Així va començar la tradició d'escollir cada any uns joves per representar la nostra vila per tots els pobles de Catalunya. El 1961, els Amics de les Arts van fer el primer concurs de pintura, que va tenir un èxit desbordant, i va ser la llavor que va permetre la creació de l'actual Museu de Pintura de Sant Pol. En aquells dies, el Club Nàutic, acabat de crear, organitza el Trofeu Forest de Patins a vela i es fa també el Campionat d'Espanya. Però, avi,
Aquest programa Pasacalle, Oficio Solemne, Disputado Encuentro, que no sabien parlar català abans. I tant que en sabien, però ens ho teníem prohibit. No va ser fins al 1976 quan es va poder engegar el procés cap a la democràcia i per primer cop el programa de la Festa Major es va poder fer tot en català. També fou llavors quan l'elenc teatral de Sant Pol va poder estrenar una comèdia en català que es titulava 4x4. Ostres, avi, que en saps de coses de la Festa Major. I més que te n'explicaria, com quan va començar el concurs de pesca al Volantí, o la Fira d'Art a principis dels 80, que avui en dia ja s'ha convertit en tot un clàssic de la Festa Major. Però potser una de les festes majors que més recordo és la del 1985, quan els gegants de Sant Pol, la Mercè de la Murtra i en Ben Hassat van arribar a la vila de la mà de la colla de geganters i ens van ajudar a recuperar la dansa de les morratxes ja oblidada per a molts. També recordo quan el Cor Germanó va fer els 50 anys i va ser un dels primers a iniciar la tradició de fer el pregó. I quan va començar a fer el correfoc, la nostra colla de diables, la Infernal de la Vallalta. I sobre els darrers anys ja no t'explico res, perquè aquests ja els has viscut tu. I això és el que has de seguir fent, vivint la festa major perquè un dia tu puguis explicar als teus nets i netes belles històries sobre aquest gran tresor que tenim tots els sampolencs i que és la nostra festa major. Bona Festa Major, avi! Bona Festa Major, Caral! Bona Festa Major a tothom! Sampolencs i sampolenques, molt bona festa major! Salut i república!